set, vuit, nou i deu. Això és de la tercera part, eh? Això és de la tercera part. Però vull dir, explicant-ho tot. Pum, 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 pum. Explicant-ho tot. I tot, a més, està amb... com se diu això? Sonets experiants. Sonets experiants. O sigui, són sonets especials, que són 4, 4, 4 i 2. Que normalment són 4, 4, 3, 3. Són els correus que sabem tots. Aquest és així. Aleshores, jo, com que són molts, no els pensava llegir tots ara, perquè algun ja n'hem llegit una vegada, però només potser els quatre últims. Vulguis. Potser els quatre últims, o quasi m'he negat que llegir els cinc últims, com a introducció, i repassarem de pas. És a dir, aquest és dedicat al plec, aquest al cernent, aquest al parent, aquest al tens, i aquest al voltant. Suposo que s'ha d'acabar, no? Tot això? Això ja. El genèric i després els quatre. Els quatre díades. Els quatre díades. Plec. Moviment dialèctic de la ment universal que es plega i es desplega i obre veles amb ràfegues d'un vent del cosmos com un buf d'interna brega. Camí real que va del yin al yang, on un extrem a l'altre extrem s'oposa. Del dens al diluït, amb aigua i fang, encén l'aire inventor de tota cosa. Replegament que porta a desplegar l'ordre implicat a la raó explicada. I fixeu-vos que implicat, plicar, també és el mateix, també és plec, eh? És plec, sí. A la raó explicada. I sempre de l'ençà fins a l'enllà és un ponent amb ànima d'albada, d'albada. El plec, l'arrel, prové del llatí plico i és el que mou la mònada. M'explico? Que m'explico dic jo, se m'enganxa, se m'emburro una mica. Bueno. Llavors, cernent. Ara fem aquest. A l'onze. Exacte, aquest d'aquí. A l'onze, sí senyor. Concerneix a la vida el concernent, realitat concreta de presència. A l'altre pol hi ha una infinitament que discerneix les deus de l'existència. Quan el cernent gravita replegat, neix l'ens autèntic de la praxi pura. Però si es fa mental globalitat, la teoria dicta la mesura. Espai primer d'una dimensió, axiomàtic curs de sentit doble, la díada postula el sí i el no, i és antinòmic vincle el que els acobla. En pràctica t'estimo cada dia, de nits, però l'enyor fa teoria. Sempre posa que al final aquestes últimes un toc d'amor. Coses d'estimació. Tercer, parent. Axioma de l'àmbit transcendent, plegament d'invisible d'esperança, a l'altre pol el gran desplegament d'allò aparent, estricta esdevinença. Quan el parent en íntim prolegomen dins el noumen plega el seu sentit, neix l'antiterme exacte del fenomen i fan entre tots dos l'espai unit. Lliure recull la dialèctica de l'Occident i el món oriental, i aquest debat amb la mesura eclèctica dibuixa el nou model del seny global. Per un fenomen que no entén ningú, jo tinc el meu noumen ple de tu. Tens. Dimensió calenta, intenció, que clou l'íntima vida del subjecte, i a l'altre extrem, el fred opositor amb l'estructura extensa de l'objecte. Quan mou el temps la mònada i desplega el quanta, alfa i número objectiu, a l'altre punt, la qualia és l'omega que fa de la vivència caliu. Entre els dos pols, enmig d'aquesta díada, el zero, punt neutral del menys o el més,
projecta més o menys una miríada de passos d'avançada i retrocés. Per tu sento un deliri tan intens que quan estens les mans em sé indefens. I va l'últim. Voltant. Involutiva pàgina del plasma que ens parla sense lletres ni paper. Evolutiu batec com un espasme que forja un món universal recent. Quan resta sense forma la matèria i cap neurona polsa un sentiment, de l'Apeiron pujava sang i artèria un riu de creador capteniment. I en el camí de l'àtom, com a mida, passava un temps que feia un altre temps, i l'evolució llavors convida a unir-se amb una díada als extrems. Jo et sento com el plasma del meu món, tot or units i res no se'ns confon. Ja tenim... A més, amb la peculiaritat, amb la peculiaritat que aquest home, doncs després fa un comentari, després explica la tesi, l'explica. Però sempre ho fa després. O sigui, sembla que tenia de primer fer l'explicació i després treure la poesia. Doncs no, primer és poeta, i per tant primer fa poesia. I després li surt l'explicació de la poesia. Va, perquè per aquí per nosaltres més o menys s'entén, però esclar, això ho llegeix un altre i no sap de què parlo. Llavors, amb... Però ell fa primer la poesia i per explicar. Sí. Per tant, això és directament per a poetes, és un repte a poetes. A poetes vull dir gent que sap viure la poesia, no? Llavors, primer llegeix la poesia i després l'explicació. Com la Bíblia, que primer llegeix la Bíblia i després comenta. És una espècie de cosa. Està bé. És curiós en aquest últim, el tema del temps, que normalment a Occident, i a més ho tenim molt així, molt afuat i molt dirigit, no? Pensem sempre de plasma món, sempre, del Big Bang cap avui dia, no? La fletxa del temps aquesta, no? Però a mi m'estan arribant contínuament coses contràries, eh? Per exemple, tu aquí ho esmentes del Pla i del Gaudí, oi? El Pla diu, jo no crec en el progrés, crec en el retorn. I el que Gaudí diu, l'originalitat és retornar als orígens. És a dir, aquest retorn, diguem-ne, aquest baixar una altra vegada per darrere, segurament és tan important com el pujar. I segurament, anant més enllà de la nostra civilització, diguem-ne, hauríem de saber, com a globalistes, veure la cosa així, veure la cosa que és així. No? També és curiós que, inclús des del punt de vista humà, quan més avancem en la història, més sabem d'orígens més enredrits. O sigui, que com si diguéssim va de revés, no? Quan avances cap aquí, avances més cap aquí. No? La tècnica et permet mirar més enrere, no? Això la nova tècnica... Això és una de les raons, sí. És curiós, per exemple, que a mi se m'havia sobtat que al sud de Nord-Amèrica, allà a la banda on hi ha el Ku Klux Klan i coses d'aquestes, doncs ja faig, a les escoles està prohibit ensenyar l'evolucionisme. Ah, sí? Són fixistes. És a dir, abans de Darwin, el món era fixista, que se'n deia. És a dir, es pensaven que les espècies havien sigut creades totes de cop, oi? I que estaven quietes, que no evolucionaven. Perquè, esclar, tu veus una mosca i el veu el teu avi, el teu besavi, el teu retratavi, sempre és una mosca, i mai una mosca passa un elefant. No? I, per tant, l'evolució de les espècies és una cosa que és una mica com el Copèrnic. Nosaltres veiem que es mou el sol, no que es mou la Terra. M'explico, no? És curiós la diferència entre fenomen i objecte. No sé si noteu la diferència, eh? En fenomen el Sol roda al voltant de la Terra. I en fenomen les... Exacte, i en fenomen les espècies són fixes. I llavors, com pot ser que es moguin i que siguin fixes, com si... sí, aquesta espècie d'història, no? I llavors això, jo ho veia més aviat com una espècie de cosa antiquada, no? Com una cosa antiquada. Però llavors, per exemple, va sortir el nostre del Basto, que sempre doncs deia el mateix, que no és veritat, que l'evolució no és veritat, que l'evolució no és veritat, que l'evolució no és veritat. I inclús recordo una vegada d'un curset, que hi havia molta gent, hi havia un parell de jesuïtes allà, i van marxar en un curs que durava una setmana, i van marxar mitja setmana perquè no van poder suportar. Bueno, això és una bestiesa, i tal, és 24. Desastre. Però l'evolució no és veritat. Que l'evolució no és veritat. Bueno, i llavors resulta que ahir o abans d'ahir em vaig trobar amb dos amics meus, el Jesús Vicenç, que és professor de la Universitat de Sociologia, que donen aquests anys als Canadells, tots estan fent un treball sobre el pensament del Pàniker,
que el Pàger també diu el mateix. També, que... Sí, que no, que no, que no, que evidentment, jo crec que sí que és veritat, però també és veritat el contrari. És a dir, aquí, això, aquí no, no defineix, és a dir, el model no diu que vagi cap allà ni cap allà, el model és una pissarra i pot anar cap on vulguis, no? I la figura de fletxa acabada de plasma món la posem nosaltres sobre el model, però el model no hi és. És de doble sentit, jo dic, de sentit doble. Exacte, i tu has salvat aquesta idea, deixes oberta la cosa. Exacte. I el mig és el punt neutre, i més o menys, eh? Sí. Però veieu una miqueta, això, jo no sé si serà cert o no serà cert, que la inversa també és verdadera, no? Anar de monoplasma. Però suposant que ho sigui, que com a mínim hi ha civilitzacions que ho diuen, això, no? Que van de revés. I aleshores doncs, el model serveix per superar la teva pròpia civilització. Sense negar-la, perquè tens tot el dret de posar el fet on vulguis, amb una pissarra, cadascú mira el que vol. De tota manera, ja ser més exigents, recordeu que jo dic que això no és ben bé una pissarra. És una pissarra oriental, no una pissarra occidental. Les pissarres occidentals, figura i pissarra són independents. En canvi, les pissarres orientals, inclòs l'Einstein, la figura deforma la pissarra. És a dir, no és un guix que et poses, afegeixes a la pissarra, la figura, sinó que agafes pissarra i li dones certes formes. És com si fos una pissarra de goma, enteneu? I llavors no pintes sobre la pissarra fixa, que és la idea newtoniana de l'espai fixa, i sobre ell passen coses, no? Sinó que l'Einstein diu això, diu que quan tu pintes alguna cosa és tota la pissarra que segueix. És tu que estàs arrugant la pissarra. I llavors ja no és tan tranquil·la, entenc que vull dir les exposicions. És a dir que sempre que fas alguna decisió sobre aquesta pissarra ho afectes tot i impedeixes altres coses i tal i qual, no? El que passa que com que és de goma, si no la trenques, oi? Quan treus la pressió teva torna a posar-se una altra vegada equilibrada, diguem-ne, no? Un parell de coses d'aquesta setmana. Los de Atapuerca, allí a Castella, sí, sí, han trobat una pelvis, quasi, diguem, al 100%. Una de les coses que deien és que, clar, el senyor aquell, de fa 30.000 anys, 300.000 anys, què passa? Tenia una pelvis una mica més forta de les que tenim ara. I el forat era una mica més gran. Llavors les dones, els nens, podien passar molt bé. Perquè podien néixer sense dolor. I una de les coses és que parlaven és que l'home que ha vingut després d'aquest, dels que n'hi havia fa 3.000 anys, 300.000 anys, 300.000, quin problema és? Que era una mica més petit i no tan fort el que som ara. Llavors què passa? A l'hora de parir, doncs estem una mica pitjor. A l'hora de ser forts físicament, estem una mica pitjors. Tal que és que com hem retrocedit una mica. Físicament són pitjors. Però mentalment jo, no, mentalment no, suposo no, que no. No, mentalment no, però físicament jo me'n recordo, jo he tingut un problema greu. A mi van sortir els quatre queixals del seny. Me'ls van treure perquè no em cabien a la boca. Sí, sí. I el dentista m'ha dit, escolta, mira, tu ets una mica primitiu. I encara tens aquestes coses. Ets parcialment primitiu. Tens la boca avançada pels queixals primitius. Exacte. I me'ls vam tindre que treure perquè dius que te faran mal tota la vida. No. Tens una cosa que ja no toca. No, i també, ja t'ho deixes que no m'hi caben les dents. Tinc totes les dents posades així perquè no m'hi caben. Això és un misteri, aquesta mena de... Una dina aquí posada aquí davant perquè és la tradició. Això de fet és una evolució, sí, però em refereixo a una evolució que no és, em refereixo que no és una evolució en teoria positiva físicament. Bueno, això és el que parla el pànic, que parla d'això. Exacte. Que quan parla del revés, o que es pot anar de qualsevol manera, ve a dir que el que hi ha són variacions, però aquestes variacions no necessàriament són progrés. Ara. No són positives sempre. El sol o tu? Què és més important, el sol o tu? Què és més perfecte? Sí, el sol és més important que jo, perquè jo si em moro no passa mai cosa una pera, i en canvi el sol... Per segons quin aspecte, sí. Si desapareix... Per segons quins aspectes, és complicat. Sí. Bueno, però l'evolució de la ment sí que s'ha produït, una evolució positiva, no? Perdona? Mentalment. Ja tinc un llibre d'institució d'un que es diu Kirsch, que diu que el cervell és una malaltia dels animals. Aquest cervell humà, el cervell humà és una malaltia dels animals anteriors, i que per això anem tots de tort als homes.
No. Cada vegada hi ha més esquizofrènia i més... Bueno, però... més... I que tenim una cosa que no funciona bé. No. Hi ha una raó senzilla. Hi ha un llibre que es diu Les veus del desert i parla d'una tribu de gent que viu allà al mínim possible i que per ells la telepatia és una cosa normal. Per ells, el que nosaltres ens constatem és normal. Llavors, ells tenen un tipus de vida tan senzill que amb el mínim poden viure. Sí. Llavors, ells estan adaptats a viure sobre la Terra. I el que parlen és que nosaltres som els que no estem adaptats. Necessitem una casa, sabates, tal, tenim moltes coses. Llavors, som un animal que per viure a la selva on sigui, no. Abans sí que estaven adaptats, que és el que diu el senyor d'Atapuerca. Nosaltres ara ja no. No servim, necessitem... Inclús diu el que de porca parlen, que els bebès abans sortien més fets que ara. Ara són més imperfectes, necessiten més cuidados que abans. Sí, encara que diuen que això és un signe de progrés, que els animals inferiors surten fets del tot, i quan són més complexes, cada vegada surten menys perfectes i s'han de cuidar més. O sigui que és una cosa que en un sentit és perfecte, en un sentit és imperfecte. És molt complicat això, vull dir, és un tema interessant, però potser que el deixem també ja perquè no avançarem, però vull dir, és un tema que... Sí. Que jo no volia entrar en el tema, només volia fer la filosofia de la relació del model amb la nostra civilització, no? I amb altres civilitzacions, és un model que ens ajuda a relativitzar el nostre. Bueno. Avui toca una feina molt antipàtica, molt especial. És a dir, hola, una feina molt important però molt empipadora, perquè en el llibre, igual com la segona part, és molt, n'estic diríem avergonyit de la segona part ja d'aquest això, perquè si us vau fixar al final la vaig abandonar i ho explicava jo directament, perquè el que diu aquí no s'entén res, és a dir, és una juxtaposició de paraules quasi bé, no sé si us heu fixat la segona part. És a dir, que només agafa cada, en la segona part agafa cada bloc que llegis i hi poso les paraules, no? Però no explico res, pràcticament. Doncs aquí també passa una cosa semblant, no? Que és, amb una sola pàgina, una pàgina i mitja, que és el número 316, explico unes coses que són molt, molt útils i que a més al llarg d'aquests anys ens hi hem trobat molt sovint. Però està explicada tan reduït que no sé ni tan sols si està ben explicat. Perquè per explicar-ho bé tinc de fer un llibre que arriba sobre això. I no és clar. Consisteix, dir, hi ha doncs 8 punts cardinals. Sí, el 316, oi? Sí. La pàgina quina és? Pàgina 83. 83. No tens? 83. Hi ha doncs 8 punts cardinals, que són els verds, eh? Són els verds. Que estan posats verds. Bueno, vosaltres ho deu tenir verd, això, que sí? Això ho teniu verd, això. Jo aquí no ho tinc verd. Que és... Aquest div 1 és dialèctica, vol dir això? Doncs... No, dialèctica. Doncs hauria de ser dialèctica 1, però aquí posa divisió 1, que vol dir una altra cosa. Vol dir... Sí, que només hi ha una divisió 1. Això tenia de dir dialèctica 1, quasi bé segur. Deu ser dia 1, no? Sí. Això... Divisió 1 és allò, les subdivisions dintre de cada nivell, dintre de cada cosa d'aquestes, la tetra de la mona, de la penta, de tot això, les subdivisions que anem fent, allò de les fractalitats que anem fent, no? Però això aquí em sembla que és allò. Diu, és imprescindible per a la comprensió i per al bon funcionament del model mantenir la independència dels 8 punts cardinals i no confondre'ls. I això és una feina importantíssima. Això, no sé si algú de vosaltres ha plantat una tenda enmig de la muntanya, però quan es planta una tenda s'ha de tensar els vents. I si no, cau tot. Aquest que tira cap aquí, aquell que tira cap allà, aquell que tingui, no confondre que amb aquest xifar, rup, i llavors, pum, cau tot. Vull dir, aquest trasto, diríem, és un exercici gimnàstic mental molt fort, en què usa 4 dimensions. Llavors, el interessant és que la gent que està acostumada a menys dimensions ampliï, o obri el paraigua si voleu vosaltres, i que tot quedi tibant, i que no ens enganxin punts en punts, i normalment s'enganxa. És a dir, estem tan acostumats a treballar, recordeu que dèiem 2 dimensions, és a dir, amb dialèctica 1,
que això, que en realitat són quatre dimensions, perquè n'hi ha quatre, no? Doncs, hosti, això és la base perquè puguem arribar a la dialèctica 4. Mm-hmm. És elementaritzat, és separat d'un dels altres, però llavors és interessant que no els confonguin. Aquestes quatre cartes no es posin una damunt de l'altra. Mm-hmm. I contínuament us hi heu trobat, també vosaltres, algunes vegades m'heu fet preguntes. Sí, sí. Llavors aquí intento resoldre-ho així, pam, pam, pam. Aquesta forma de parlar d'aquí, de la segona part, la vaig aprendre del llibre de Patanjali, que se'n diu Aforismes de Patanjali, o Raja Yoga, o Yoga Real, o no sé com més es diu, doncs que és un llibre que es va escriure 500 anys abans de Jesucrist, a una gent que en sabia molt i que ell va veure que la humanitat anava a perdre, hi havia invasions i es perdia tot i tal. Llavors el tio va escriure una espècie de telegrama, no? I el llibre és un telegrama, i que costa molt d'entendre-li, s'ha d'interpretar molt, i també és un telegrama. Un telegrama en què una pàgina i mitja o dues he posat coses que s'haurien d'estirar. Sí, però són molt sugestius, a mi és una de les coses que m'agradaria que anessin quedant clares, almenys per mi. A veure. 316.0. En tots els casos de dependència o confusió es practica un reduccionisme que impedeix superar oposicions bloquejades. Queda clar això? És a dir, quan, normalment quan dos cors xoquen, o estan així, és perquè no se sap veure una tercera cosa o dos coses més, una dimensió nova, que obre el bloqueig. Allò que dèiem, quan dos exercis topen així, i si aquest senyor té avions, doncs desbloqueix el front, però si no el front queda bloquejat. Això? Sí, bueno, el reduccionisme és que en comptes de dues dimensions només en poso una. Reduccionisme és reduir dos a una. Entens? És a dir, equiparar, diguem-ne, equiparar... Doncs, si són dues dimensions, oi? Doncs, equiparar això, això, per exemple, no? I això, això. I aleshores en queda una. Queda una dimensió així. Pum, pum. Això és un reduccionisme. Hem reduït dos, un espai de dos a un espai d'una. I ara veurem coses, exemples d'aquestes, no? Tot, clar, sí, aquí estan fetes totes les variacions. Per tant, si s'expliquen totes aquestes, queden totes explicades. I el que s'ha de fer és el reduccionisme. Exacte. És que aquí, tal com està dit, costa de mi entendre, sí. Sí. En tots els casos de dependència... O confusió, es practica el reduccionisme, no? És a causa... Quan hi ha casos de dependència, és causa de practicar un reduccionisme. Mm. És efecte. Impedeix. És efecte de la pràctica d'un reduccionisme. D'acord. Que impedeixo posar-vos més bloquejades. Se solen confondre pràctica i objecte sota la idea de realitat bàsica, realitat objectiva, les coses, l'objectivitat, el realisme. És a dir, quan la gent diu una cosa és la realitat i una altra cosa són les imaginacions. Doncs, a fet, si aquí està pràctica i aquí està objecte, en realitat s'ha col·locat, diguem-ne, aquí. I quan parla de realitat està parlant de coses, que sabeu que entre aquí i aquí hi ha signe, si jo no m'equivoco, sí. que són les coses. Les coses, això és la realitat. És a dir, veuen una de dues, la realitat o és això, o què és la realitat? Jo, al principi, no sé si recordeu, jo explico una mica detalladament realitat sub 1, realitat sub 2, etc. No? Però suposant que la realitat radical sigui aquesta, no? La pràctica, doncs les coses ja és una objectivació, ja és una cosa en la qual s'hi ha barrejat ment, hi ha tota aquesta pujada de ment, no? Cap a dalt, està a aquest nivell, diguem-ne. No? I per tant és un 50% mental, en canvi aquí no hi ha 0% mental. Aleshores, si s'entén per realitat allò que no és subjectiu, llavors estàs aquí. Oi? Però llavors resulta que si tu has pujat, no, aquí hi ha un 50%, però aquí hi ha un 25 o un 30, el que sigui. Aleshores, si tu consideres real el que no és subjectiu, aleshores això ja té una mica de subjectivitat, les coses, entens? Una cosa és l'objecte i una altra cosa són les coses, en aquest sentit que dèiem que són més aparents, és a dir, més el que ens dona la cosa. Aleshores diu, se solen confondre per això de ser... realisme. Pràctica és realitat intuïtiva concreta, mixta, de constants i variables
mixta d'objecte i subjecte. Això de constants i variables, no sé per què l'he posat. Una pregunta per on hi ha. D'objecte i subjecte sí que queda clar. Sí. Digues. Això és una taula. Sí. Això és una taula, on ho col·loco? La pràctica, en objecte, en signe? Molt bé. Segur que pràctica no. Pràctica no. Quan dius això és una taula, has dit tres coses. Això sí. És una taula. Quantes taula, coses? Taula. Taula. Però ara sembla que he fet una cosa, però n'he fet dues, perquè he fet taula. No, no pido més perquè queda gravat aquí, eh? Si no, perquè quedaria més fort, perquè és un una cosa és dir taula i una altra cosa és dir taula. És que és diferent o no? Val. Sí o no? Taula o aquesta taula? No, no, o no, digues val. Quina de les dues preguntes. Taula. Taula. Metafísica. Està més amunt, no metafísica, és significat. Sí. A més metafísica, cap a més enrere. Significat. I què cap a més enrere, però més abstracte. Ara si dius aquesta taula, llavors poses al mig. També va més enllà, cap a metafísica, però ara de moment no estem, estem mirant l'assumpte de pujar i baixar. El concepte de taula està aquí dalt. Sí. Aquesta taula... O això, aquesta, això. Això. Llavors, si el dir això vol dir que ja no sabem si és una taula. Exacte, i amb ja això, no sabem si és una taula. Ens anem baixant avall, no? És un objecte o és un signe? Això és un signe. Signe, això, i és un signe. Exacte. I en canvi, quan dius aquesta taula és un objecte. I mai és pràctica, fixa't. I llavors, perquè sigui pràctica, què s'ha de dir? Res. Res. Res, eh? Res. Re. Taula no està a la bàsica. Això, això és pràctic, això, no? El Nicolescu. No. Bueno, clar, és que jo intento, moment, jo intento cada forat ser una cosa. No. Això és això. Val. És signe. Molt bé. Tens? Bueno, aleshores, el Nicolescu deia que el que es podíem definir com a realitat, ell deia, és una cosa que es diu bastant, jo l'he llegit d'altres llocs, no? És allò que ofereix resistències a la nostra ment. Sense saber què és. Tota resistència a la nostra ment és realitat. Resistència en tant que novetat i en tant que fa pencar la ment, d'alguna manera. Que te n'adona. Sí. Sí, alguna cosa que et ve a tu i... Si no te n'adones, ja no és una realitat. Home, si ho és una realitat, ja no sí. Sé com és, i per tant no m'importa res, perquè no sabré dir res. És a dir, jo, per exemple, ara no parlo de conills amb banyes, perquè no sé on són. Entens el que vull dir? És a dir, el que no saps, no saps. No pots parlar que no, de lo que parles que el saps, si no, no parles. És la teva realitat, però un altre pot tenir conills amb banyes i llavors pot tenir la seva realitat. No, sí, sí, és a dir, quan dic la ment, he dit la teva. He dit la ment, jo. Ah, ja. Sí, sí, és a dir, a lo mental, a allò que és mental. Entens? I evidentment que si és una resistència concreta i estàs amunt això. Això, clar. M'explico o no? Si és una, sí. Jo dic les resistències, totes les resistències. És curiós perquè l'adorno, no? una cosa paradoxal. Diu que lo concret és la concret, pràctica és el més teòric que hi ha i el més abstracte que hi ha. És paradoxal això, però és veritat, és clar, concret. Concret és, no és res, és una abstracció completa, o no? És a dir, diu, això sí que és una cosa concreta, però concret és una cosa abstracta. El concepte de concret. És clar, el concepte de concret. El concepte de concret és totalment abstracte. El concepte de pràctica és totalment abstracte. És teòric. El concepte de pràctica és teòric. Per això no us espanteu. Això són paradoxes, això. No, no, no. Això és el concepte, no la pràctica. És el concepte de pràctica. Ja estem fent metallenguatge. Estem parlant del concepte. Hi ha un concepte ja per endavant. Exacte. Però la realitat és la resistència, totes les resistències sumades de l'univers. A la ment de l'univers, a totes les ments sumades de l'univers. Per exemple, una realitat podria ser, jo vaig pel carrer tranquil·lament, ensopego i topo de cap contra un arbre. Sí. Jo no podia ni... O una pedra que hi havia allà, sí, com un trenc al cap. Sí, sí. És una realitat que... I que a més si toca el cop prou fort, no, encara durant una hora o dues no saps què t'ha passat. No saps si ha sigut una pedra o què ha sigut. De tota manera, això ja va pujant, perquè ja és concret. No és concret, és especial. Entens? Ja va, no és, aquí dalt baix ja... Això és, ara us ho explico. Aquí baix va el que jo deia la totalitat. A mig camí, conjunts heterogenis
i aquí elements, no? Sí, el, llavors, el mig i elements. És a dir, dit en abstracte, la pràctica és el conjunt de totes les resistències de l'univers que s'oposen a totes les ments de l'univers. Molt bé. El conjunt de tota l'edat. Ara. Perquè quan és una ja concreta ja, ja passem a signe, ja passem exacte, a... ja ens anem afilant cap a dalt. Sí. Totes les resistències de l'univers que freguen, que suposen, que desvetllen, el que sigui, que exciten totes les ments de l'univers, el conjunt de totes les ments de l'univers, que és la globalitat. Sí. La totalitat que afecta provoca la globalitat. La globalitat. La no, les ments de l'univers i dius globalitat. Sí. Sí. La teoria és global. I sí. Totes les resistències les dius totalitat. Totalitat. No. Sí, sí, sí. Sí, sí. Totalitat, globalitat. Sí, sí, exacte. La totalitat està referit a la pràctica, la globalitat a la teoria. Exacte, totalment. Totalment. Això és una cosa molt curiosa que la va introduir el Hegel i que els filòsofs que m'ho van explicar a mi, ells no ho entenien. Ells no entenien el Hegel. Jo sí que el puc entendre, però jo no el poden entendre. Hegel parlava del que ell en diu l'universal concret. A veure si és per mi. És la totalitat. Particular concret, universal concret. Bueno, doncs, això és Hegel. Tu la paraula totalitat la vols eludir, ho has dit algunes vegades. Okay. La paraula totalitat no vols utilitzar-la. No, si la uso en pràctica sí. En pràctica sí, però jo el que no vull usar-la és dir que el meu model és un model total. Ah, és un model global. Clar, perquè és teòric. Exacte. Però el que dic el meu no és total. Bueno. Llavors, per exemple, cavall, o com dèiem aquí, no sé què sortia, taula és un conjunt, taula encara que sembli que sigui una cosa, no. Una cosa és aquesta taula, o una taula, però taula, això també és una altra cosa que surt per aquí, taula és un conjunt heterogeni, és un conjunt homogeni, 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 fixa què vol dir homogeni, homogeni vol dir que tot, encara que hi ha taules molt diferents, nosaltres jo les veig només sota un únic concepte, totes les taules, perquè aquesta i aquella que són tan diferents entren dintre del conjunt taula. Mm. És perquè les veig no com a diferents sinó com a iguals. Mm. I per tant és homogeni el conjunt. El conjunt abstracte de taula abarca totes les taules del món però mirades només com a taula, com a la taulitat d'aquelles taules. I això ja estem a l'equador, ja estem a l'objecte. No, això és conjunt. Conjunt. I conjunt no es diu que estava a l'equador? No, l'equador són els elements. Els elements, sí, sí. És a dir, totes les taules. La taulitat és el conjunt de les taules. La taulitat, sí. La taulada. La taulada. Bueno, ara no ho trobaré aquí, això. Molt divertit aquest de ser, aquest, veus? Un litre d'aigua i estaré l'aigua de les quantes. Aquí està. Només en comptes de taula, aquí he posat aigua, veus? Va. I hi ha totes les variacions al seu voltant. Aquest estudiant-ho ben en calma i en testo. I a més és molt divertit perquè saps una gota d'aigua. Clar, que sembla una gota d'aigua això en un llarg. És a dir, té un aspecte poètic també. Doncs bueno, no, és que això a tu et fa gràcia, però si sapiguessis en filosofia, tota la història de la filosofia, el que discutís, si els universals, els particulars, els singulars, si els aguantes o aquestes, si la proposició tal, si l'article tal, si el pronom demostratiu qual, si... Entens? No, tot això ha estat tot posat per aquí. Fa una gràcia intuïtiva enorme, aquest tipus. Bé, doncs, la gràcia d'aquest senyor és que hi ha un conjunt heterogeni de taules que són totes les taules del món reals existents, i aquest és heterogeni. És una espècie d'encants en què he anat a portar totes les taules. Això és pràctica, ja. Exacte, és una pràctica, és signe. Ah, signe. Sí. Això és signe. És a dir, pràctica és la totalitat de tot, taules i cavalls i tot. Ah, ja. M'entens o no? La totalitat, ja està. La pràctica no està desplegada. Sí. Però, enteneu, no? El bonic del Hegel és el que diu ell l'universal concret. L'universal concret és el conjunt de totes les... el que sigui. Però reals. És a dir, una cosa és la humanitat, o per exemple, els drets humans. Quan es parla de drets humans és un col·lectiu abstracte en què tots som iguals. I ja comença així, tots els homes són iguals. Ja comença així, homogeneïtza, no? I una altra qüestió és el conjunt de tots els homes reals.
ni un més ni un menys, els homes que hi ha en l'univers. 6.000 milions, 324.000... Cada un amb les seves coses, amb les pigues, amb les... Entens, amb el nas així, tot, tot. I amb les cultures en particular de cada un, etc. Això és un universal concret hegelià, que ells no entenen. És a dir, els senyors actuals, no. Com que no tenen aquestes dimensions obertes, desplegades, no. El concret no és universal. És universal sempre s'estracta. El concret és particular. Per això l'universal és globalista, no? Sí, és dir, que normalment a Occident... Tot el concret, sí, ho han d'entendre. Si aquí poses teo i aquí poses pràctica, normalment a Occident, des d'Aristòtil i Plató, s'ha plantat aquí. Això ho ignora, que Occident sí, existís. Sí. I llavors comença a treballar i posar tota la grandesa de la filosofia grega és muntar aquest tinglado de tirada. I llavors quan fa un esforç molt gran baixa fins aquí. I quan arriba aquí, arriba al concret, que diu ell. Que és el fenomen. Exacte. Sí? I tota la ciència occidental, sobretot els anglesos, que són els empiristes número 1, no passen d'aquí. No. I tot això d'aquí està per fer. No han elaborat el signe? No. Res, tot això està tot per fer. Tot per fer, tot això. No saben què és un universal concret. I molt menys aquesta totalitat. No saben on posar-la. S'han d'anar a dormir al bosc. Per sí. Aquesta totalitat la veuen aquí. La seva gran cosa ha sigut coronar això, que és l'epistemi. Això és l'estare i això és l'epistare, està de per damunt. Està l'epistemologia. Però les estares queden aquí. Exacte. Així, és dir, totes les ciències occidentals acaben aquí. Són ciències que van baixant, de grans d'això, de piràmides, i arriben fins aquí. Uns tracten els peixos, altres tal, però vull dir, al tractar-los els han de tractar així, aquesta taula, oi? Aquest peix, etc. I jo aquí defenso, i aquí una altra vegada, estic explicant tota la tesi, diguem-ne, avançada. A veure si ho trobo, que és potser el dibuixet més, que fa més impacte als professors. No, perquè costa molt estar en aquesta posició davant del signe, de seguida. No, el que ho ha fet, els que ho han fet han sigut, n'hi ha alguns que ho han fet, això, eh? El Heidegger, de seguida entrarem a... Abans del Heidegger, el Husserl, aquí, veus? Veus això que posa ciència? Sí. Doncs aquest és el nivell mig, que dèiem. I en realitat tota la ciència a partir de Galileu és construir tot això d'aquí dalt. Tot això d'aquí. I aleshores això queda actualment la tecnologia, és l'entrada en l'infern, en aquest infern d'aquí baix, armat de les cascos i de les corasses i de les armadures de la ciència, de la lògica, de la matemàtica, que és el que fa Galileu. Galileu s'arma de matemàtiques i comença a entrar en el món físic a través de matemàtiques, i llavors la tecnologia és entrar aquí a dominar aquest món, que és un món de dimonis, si no s'entra armat de les matemàtiques. Aquí està la lògica, no? I aquí està la ciència, eh? I aquí està la tècnica. Llavors, tota l'edat mitja i l'edat antiga van quedar pràcticament fora de filosofia els artesanats. Eren pobres desgraciats, eren tontos, eren idiotes. Ja. Enteneu? I llavors ja avui dia encara passa igual amb l'educació. Hi ha l'AFP, l'AFP, que és això d'aquí baix. Entens? Però encara ho fan des d'aquí dalt, amb tècniques d'aquí dalt. Amb tècniques lògiques, tecnologia. Però vull dir, és una cosa de segona categoria. Tot això d'aquí és segona categoria. L'important és això. Són les carreres molt llargues i grans. El que estigui baix és molt difícil. Hi ha l'experiència, hi ha tantes coses, eh? Però a mi m'agradaria, i suposo que ho he aconseguit per estar donant-li tanta importància amb això, doncs és revaloritzar això i dir que és la base de tot. És que a més jo dic, la gent diu, és que el Galileu és una gran persona. Diu, el Galileu és un pobre desgraciat, enxufat, niño bonito, que s'ha aprofitat de segles i segles i segles i segles de treball. Perquè el telescopi de Galileu requereix els vidres, requereix el tallat de vidres, requereix, doncs, haver pres tota la reflexió, la difracció i tot això. I tot això s'ha fet quantitat xina, els aprenents, els oficials i els mestres, de l'edat mig aquests gremis. El secret de la construcció de les catedrals, que venen després els grans arquitectes i fan les grans coses. Però hi ha hagut tots els constructors de catedrals, que a més tenien una espècie de secta, que eren els maçons, dels masons, que es trasladaven aquí d'un lloc a un altre i firmaven les pedres i feien tota una sèrie de coses, que tots eren d'aquí. I el Gaudí torna aquí baix. El Gaudí es deixa d'això, us deixa tot i torna, s'ho marxés aquí baix. I surt
ho dius molt bé en l'escrit aquest, al començament. L'has llegit? Estic, estic a la tercera pàgina, està. Però és impressionant, és que ho dius així mateix, tu se submergeix no sé com, i es trau d'aquí no sé què. Eh, que ho dius, això, tu? A busca-m'ho. A veure com ho dius, però busca-m'ho, que t'ho trobaràs. És la segona pàgina, em penso, la tercera. I aleshores, la naturalesa fa matemàtiques, però no la sap. I aquests científics saben matemàtiques, però no les fan. És a dir, tot el seu és de paralític. És a dir, van a la naturalesa, saps allà, aquests dibuixos, aquests broma que fan aquests que dansen, que ballen com si fossin robots. Heu vist aquests que dansen, com si fossin, imiten els robots, oi? Doncs és exactament això. És a dir, la tecnologia entra aquí en plan robòtic, no? En plan... És aquesta, no? Estètica involucionista que s'apega per poder esclatar en un furiment urbà. No corris, no t'entenc. Estètica involucionista que es replega per poder esclatar en un floriment orgànic meravellós. Sí. Es replega per poder... El que passa és que ara jo aquí, en aquesta d'això, no parla d'aquest d'aquí baix, sinó que parla de plasma. Tu parles de plasma. Eh? Llavors ja crec un cogent de plasma i aquí ja ens sortirà. Bueno, fixeu-vos que cada cosa d'aquestes donaria per un llibre. No, sí, per això és el que em feia. De tota manera, pràctica i objecte em sembla que queden clars, no? Objecte és realitat. Bueno, aquí em posa... És realitat intuïtiva mixta de constants i variables. Aquí el que hauria de dir és mixta de no sé què i no sé quantos, d'aparences i fonaments, que hauria de dir. En comptes de constants i variables, hem de dir fonaments, ara us diré per què, i aparences. Quedaria més bé. Penseu que aquesta tesi la vaig escriure molt de pressa, ja. I diu moltes bestiades. Sí. No, sabeu per què posa això? Perquè en la bola, Romà, em podries passar una bola, que és la groga, si pot ser, sisplau. Me la tires com si estiguéssim guanyant la lliga del Barça. Doncs la pràctica, diguem-ne, està a mig camí entre noumen i fenomen. I per tant, entre fonaments i aparences. I llavors està entremig d'objecte i subjecte. Objecte i subjecte, no? Està entremig. No? Sí. Diu, en canvi objecte és una realitat elaborada, construïda, mixta, i ara veurem a veure què diu, mixta d'intuïció i abstracció, mixta, fixa't, d'intuïció i abstracció, l'objecte, constant no variable, és... Bueno, és que el que passa, ara entenc per què posar de variables i constants. I és que, pobra gent, aquests senyors que llegien això, la noció de subjecte no tenien ni punyetera idea. És a dir, ells només entenien els constants que estan aquí i les variables que estan aquí. És a dir, és a mig camí de subjecte. Enteneu? Jo feia una variació més petita perquè ells aquesta encara no els havia explicat. Enteneu? Però bueno, ja aquí passa igual, eh? Una constitució és constant, no variable, és constant, no variable, no subjectiva. Creus que poses no variable, no variable, no subjectiva. La variable queda aquí, la subjectivitat aquí. Això esteu d'acord, que això és variable? Sí. És el moviment, això. El temps, el moviment, els esdeveniments, tot això és variable. I la ciència és una frase en què lliga constants i variables. Els teoremes científics, les lleis científiques, són constants i variables lligades. És una meravella, és una lligam que és una meravella. Bueno. Otro. Se solen confondre pràctica i fenomen. Sota la idea de realitat immediata, sense data. Això és una paraula anglesa. Sí. Dades sensibles. No? Sí, dades sensibles. Vol dir allò que paf, que et vixi. Dades primàries. Dades primàries. Però el fenomen no és primari, conté un grau mitjà d'abstracció selectiva respecte del conjunt de la realitat primera. Fixeu-vos, el conjunt de la realitat primera és allò que hem definit com a pràctica. De les resistències, el conjunt de totes les resistències, que dèiem. I no té cap mena de profunditat de la que la pràctica, en canvi, en gaudeix en grau mig. És a dir, la pràctica està a mig camí entre la superfície i la profunditat. Sí, entre el noumen i el fenomen, clar. Exacte. Ara em tindríem de mirar un altre, que a veure quan, si el trobo. És aquest d'aquí. Quasi ho farem d'una manera més senzilla, perquè és una mica més complicat, això, fer-ho més senzill. I això també els hi vaig explicar als professors i es van quedar parats.
ahir el professor de teoria del coneixement, que normalment, tradicionalment, el coneixement posa l'ull aquí, i aquí la realitat. I llavors hi ha els realistes que diuen que l'ull veu la realitat i els idealistes que diuen que l'ull construeix la realitat. Però, diguem-ne, és un dualisme. Aleshores, jo aquest reduccionisme el complico. I poso una cosa així, jo poso la realitat aquí, la realitat pura aquí, que incideix en aquí, i aquí està el fenomen. I aquí està la pràctica. I aquí està el subjecte, i aquí està l'objecte. Llavors, què hi ha aquí? Què és això d'aquí? És a dir, aquest senyor mira, diguem-ne, o si vols tu, veu. Si mires així es veu, i si gires així es mira. Ho veus tu, encara que estigui una miqueta ensapat? I aleshores, doncs, aquí què hi ha? Doncs aquí hi ha, que hi ha la teoria, no? Hi ha totes les idees. Tot el bagatge, tota la mentalitat. Fixeu-vos que quan abans parlàvem que dalt hi havia globalitat, la globalitat era el conjunt de totes les ments, algú m'ha preguntat, vols dir que vol, què és això, la globalitat? Algú m'ha preguntat, un amic ha dubtat. Però fixa't, quan diu les ments no em refereixo als subjectes mentals, em refereixo a les ments com si fossin soles, sense subjecte. El fenomen ment. Sí, exacte. Sí, és un fenomen, és un epifenomen, és un superfenomen. Doncs això d'aquí és el que em fa interpretar això perquè jo posi l'objecte. És a dir, l'objecte ja és una càrrega que a mi la paraula objectum vol dir llançat enfront de paf. Era el donat. I, per tant, el científic ha d'anar a mirar els objectes per saber, objecte de la ciència tal, objecte de l'entomologia, els insectes, l'objecte insecte. I allò era el punt de partida de la ciència. En canvi, el Kant demostra que no és un punt de partida. El Kant ja comença a parlar aquí baix. Ara jo abans els he criticat molt, però potser aniran sortint alguns que en parlen. Aquí parla de la sensibilitat, aquí parla ell de la imaginació i aquí parla de l'enteniment. També està aquí això. Sí, la sensibilitat està a prop de la pràctica. Sí. Llavors, l'altre és dir la imaginació, que està a la part central, sí, o a part de... Sí, que lliga això amb això. I l'altre? I l'altre l'enteniment. L'enteniment que està ja cap a la teoria. Sí, baixant a un despistat com jo, sí, la realitat pura és que una màquina s'ha avariat. Jo sóc sensible a les sensacions de cremat, dolor i de tocar que em dona la màquina. Home, que em dóna la màquina és una cosa que tu afegeixes després quan descobreixes, sí, sí. Però de moment no hi ha màquina, de moment només hi ha olor. Olor. Olor, calor... Alguna cosa es crema. Però alguna cosa hi es diu molt, Alguna encara, però cosa ja... El que passa... Alguna cosa. El motor aquell no sé què ha passat. Jo sé que tinc una part sensible, que sento l'olor del cremat, que sento l'escalfor amb els dits, i dic que ahir s'ha cremat el motor, que és un fenomen. S'ha cremat el motor. Què és el que ha passat allà dintre, en realitat no sé, però jo li dic fenomen. M'imagino que s'ha cremat. Llavors, la part que dic imaginació, la part aquesta es dicta ara? Enteniment. Enteniment. Perquè s'ha cremat. Entendo perquè s'ha cremat. Inclús, abans d'entendre perquè s'ha cremat, que a més això ja és molt metafísic, el fet de dir que s'ha cremat, ja és perquè tu sents una olor. Llavors, quan dius cremat, ja estàs pensant en combustió, estàs pensant en oxigen, en comburent, en combustible... Tot això és cultura que tens. Comença a fer una teoria. Exacte. Molt bé. És a dir, és que tot, això és una novetat que ara avui dia s'accepta, que tot fenomen implica teoria, una teoria d'àlera. Llavors, has fet tot, que no. Tot aquell recorregut està clar. El recorregut cap a aquí, cap a objecte. Sí. D'aquest fenomen faig un objecte. Què faig? Definir com es crema un motor? Per exemple, un motor es crema d'aquesta forma i faig tota una explicació. En comptes de dir un motor es crema, tu poses un substantiu que és cremació, o combustió, combustió. Llavors això té una definició que està en el significat, combustió. Entens? Combustió com a substantiu. Una cosa és, s'està cremant, això és un fenomen. Llavors, combustió, ja és una cosa, un resultat. Combustió pots entendre-ho també com quin objecte s'ha cremat.
És a dir, una cosa és que alguna cosa es crema, que s'està cremant, i una altra cosa és la cosa que s'està cremant. Entens? Una cosa és que està cremant una cosa i una altra cosa és la cosa que s'està cremant. No sé si m'explico. O que s'ha cremat, o que es cremarà, m'és igual. És a dir, això és l'objecte. Fixa't que l'objecte és la part constant de l'esdeveniment. La part constant morta, diguem-ne. Morta, que deia ell també, no sé, tu deies, morta. Freda, l'objecte és fred, encara que estigui cremant. Molt bé. Ara ens serveix la columna. Serveix la columna. Bueno, si no baixo a aquest nivell, jo no... Aquí estàvem dient. Se saben confondre pràctica i fenomen sota la idea de realitat immediata sense data, dades primàries. Però el fenomen no és primari. Conté un grau mitjà d'abstracció selectiva respecte del conjunt de la realitat primera i no té cap mena de profunditat de la que la pràctica en gaudeix en grau mig. És a dir, penseu que, esclar, totes les estones estem posant exemples físics, però també podríem posar exemples místics, de pràctica. Esclar, com que estem parlant de fenòmens... Està a mig camí, el 50%. Exacte. Numèrica i 50% numèrica. No? Exacte. Wow. És a dir, què passa, allò que preguntaves tu, tu arribes aquí, notes que s'està cremant alguna cosa, fa pudor de cremar, no? Però això et ve d'un ensurt. És a dir, d'una sorpresa, és a dir, tu no has cremat res, tu no has encès, i de sobte, què passa? Aquesta espècie d'interrogant misteriós, això és la pràctica, aquesta és, hi ha un fantasma que m'està fotent en l'aire la màquina. No entens el que vull dir? Hi ha una cosa darrere que m'ha sorprès a mi, que jo no me l'he inventada. Explico, aquesta realitat que se'ns imposa, que en ella mateixa, però que encara no sabem què és. Però aquesta realitat de per això es confon una mica amb el fenomen, no? Perquè és un fenomen que es produeix. Bueno, el sentir l'olor de cremat és un fenomen. No, el sentir l'olor de cremat, però estic parlant del que hi ha al darrere d'això. És a dir, què ha passat? Quan encara no tens contestació, aquest què ha passat sense contestar és la realitat. Fenomen és manifestació. M'entens o no? I quan la contestes... És la resistència. Exacte. És a dir, ha passat alguna cosa. O alguna cosa passa. Sí, però és que passa. No crema, no dius crema, crema i et poses aquí. M'entens? És a dir, el pas és més fonamental que el crema ja és en començar a interpretar. És la pedra que ensopegues. Això mateix, perquè encara no saps què t'ha passat. Jo més que... No sé què m'ha passat, a vegades un es troba a terra, obre els ulls i diu no sé què m'ha passat. No sé què m'ha passat, aquest no sé què m'ha passat és la realitat. Topat amb la realitat. Ha topat amb un aspecte de la realitat. Sí, sí. La realitat no sé, no té per què ser una pedra, pot ser un camp magnètic. Sí, exacte. I llavors no els veus. I a més tampoc no els veus. I això ja és la realitat. Però, exacte, però fixa't una cosa, tu estàs tota l'estona dient la realitat no és una pedra, és un camp magnètic. No, el camp magnètic i la pedra són una realitat. La realitat és que pot ser qualsevol d'elles, perquè encara no ho sé. I saber vol dir que la teoria posi la boina al damunt. La realitat no s'ha desplegat, és potencial. Sí, és potencial, exacte. Això ho deixa que ho deia, és potència pura, deia, potència pura o matèria primera, que deia ell també. La matèria segona són substàncies. Aquests graus de desplegament són apassionants, aquests són matisos. Bueno, i llavors, jo els vaig explicar a un professor que m'havia fet a mi tot un curs de teoria del coneixement i no sabia res d'això. I aleshores li vaig dir una cosa que li va agradar molt, no sé si vosaltres ho coneixeu, que és el que se'n diu l'espectroscòpia en física. O sigui, en física posen aquí una llumeneta així, és una flama, oi? Una vela, una cosa encesa, i aquí hi ha un prisma, llavors aquí la llum arriba així, és aquí, aleshores aquí, aquesta llum es reflexa aquí i surt per aquí així. Però surt per aquí així perquè té mesura així, si no jo no la veuria. És a dir, un prisma va una part cap aquí i llavors ell projecta cap aquí. Però llavors aquí dalt hi ha una reixeta. I això se'n diu un espectroscopi, un espectrògraf. I aleshores, doncs, aquí es veu l'arc iris, perquè això, el prisma aquest, es descomposa amb l'arc de Sant Martí. Llavors aquí es veu l'arc de Sant Martí així, oi? Sí, el blau, el vermell, posat així, franges, i llavors això es veu superposat, és a dir, la reixa està superposada. Llavors l'està superposada aquí, aquesta reixa té uns números i saps exactament la longitud d'ona de cada una. De cada franja, oi? De cada color, de cada franja, de cada franja de color. Exacte. Llavors això és un espectroscòpic. Amb això saben de què estan fetes les estrelles, és una cosa impressionant això. Perquè aquí, per exemple, li poses la llum i poses una mica de sol i apareix aquí una taca, una ratlla groga, claríssima, característica del sol. Li poses ferro i surt una altra cosa, i li poses tal, fa que naixent i dona una diferència, no? Van apareixent diferències.
Llavors això és una màquina, és un entrastro, no? Que té una forma així, té una forma així, diguem-ne. I tu mires per aquí, pots l'ull. Doncs va molt bé això, perquè una mica això és la font de la realitat, això és la teoria, és la lògica, és tota la part alta, és la part de control, no? Que es pot mirar, diguem-ne, si és cap aquí, aquí estaria la lògica, però si és cap aquí, aquí estaria l'estètica, o per aquí, i la lògica, per aquí l'estètica. Entens que també és una altra forma de veure, és a dir, quan tu vas a veure un quadre, sempre portes unes categories estètiques implícites, no? Més o menys, o que sigui, les mires, o te les imagines allà, o les busques allà, no? Però busques unes figures, busques unes harmonies, o busques interpretes, no? D'alguna manera, no? I normalment segons el teu gust, o segons les teves coses, no? Llavors això ve per aquí. Llavors te resultes d'aquestes dues coses, és a dir, el fenomen, diguem-ne, és abans de que s'hagin ajuntat les dues, o són la junta de les dues, però que encara està projectat per aquest. És la junta de les dues, té una part d'aquí i una part d'aquí. Part pràctica, part teòrica. Cosa que no es pensava en tots els ambients. És un 50%, no? Sí, per tant, tot el cientifisme cau, perquè el cientifisme es pensava que això no existia, que el fenomen era la realitat, no? Que és el que aquí està dient, en pràctica i fenomen. Sempre una interpretació ideològica. Sempre. No arribes mai a medir. És curiosíssim. N'agafes i comences a medir. No, és curiosíssim perquè això, els que ho van intentar, és a dir, és curiós perquè els anglesos i els americans són més ingenus, s'ho van creure, que això era així. Però llavors Europa, que és més vella, i per tant més crítica, doncs va començar a analitzar i va intentar creure-s'ho. I es va fer el cercle de Viena, a principis d'aquest segle, el Wiener Kreis, i el cercle de Viena va voler funcionar i fer tota la ciència reglamentada seguint les normes de la lògica i tal i qual. I va fracassar. I el fracàs va ser perquè ells van, cada cosa que feien, feien una revista molt ben sèria i tal, una cosa importantíssima, després els alemanys ho van engegar tot en l'any als Estats Units i això. Doncs, perquè eren molt jueus. Doncs, no, és que vam fer una xerrada sobre jueus l'altre dia i faig al·lusions, no? Va, els que no hi éreu. Doncs, per fer-ho ben fet, feia uns articles, uns treballs sobre temes científics molt determinats per estudiar la manera que volien fer, no? De fer estudiar aquell estudi de la ciència. Llavors, tenim de partir el que deien protocol primer. Protocol primer, és a dir, aquí està el fet i aquí està el protocol primer. Protocol primer vol dir una relació dels fets. La primera relació dels fets. I com es fa la primera relació dels fets? És a dir, aquí estan els fets, però aquí estan els fets què vol dir? Perquè sempre que dius aquí estan els fets, estàs dient aquí, i aquí ja, tu hi has posat ullera, hi has posat bola, hi has posat no sé quant. No hi ha manera d'arrencar, de passar dels fets al primer protocol dels fets, és a dir, la primera descripció, per poder-la mirar, per poder-la sospesar, per poder-la observar, per poder-la que sigui, has de dir, bueno, què? Has de delimitar. Exacte, ja estàs posant. És a dir, això a classe ho explicava molt bé una professora que teníem, però no me'n recordo d'una, ell diu, obre, perquè diu, obre la porta. Si es fica la porta ja tens, ja automàticament teoria porta, no? Que és una entitat abstracta, tal, una definició de diccionari, etc. Però si no diríem porta, perquè clar, el que volem és el sense data pur, com arrenquem. Oi? Doncs obre això. Això vol dir que t'han vist, que t'ho has fet així. Això què vol dir? Aquesta aire que hi ha aquí? O dos metres cap allà, o tres, o quatre, o cinc. No, vol dir el sòlid primer que es trobi. El sòlid primer que es trobi. Sòlid què? La pintura o la fusta? Això és el que t'he dit de medir. Vols medir el què? Vols medir el gruix de la fulla aquesta? Sí. En metres, queda molt clar, menys un metre. En centímetres, menys un centímetre. En mil·límetres. Sí. Però això encara és quantitatiu, però el que tens és encara... No, és que quan comences a medir, que sembla algo tan fàcil, sí. Dius, escolta, m'agafo un peu de rei. Dius, escolta, fa unes 3,5 dècimes. Sí. No, però és que ho vull en centèsimes. Ui, doncs llavors entre 35 i 34 centèsimes. Per què? Perquè mira, depèn del que apretis una mica amb el palmer. I si ara treballes amb 2 mil·lèsimes, 100 mil·lèsimes, ui, llavors tens que donar-me l'error que vols. Una mica més avall. Perquè clar, depèn de la humitat, depèn de la llum, depèn de la temperatura, depèn de 20 coses, quan ens posem d'acord, vinga. I de la paciència. Posem temperatura, 20 graus, humitat, 50%,
i quan comences a fer 30 variables, dius, bueno, al final tens la mida, però clar, amb les 30 variables, si em canvies alguna de les 30, dius, escolta, però Medina era una cosa absoluta, no absoluta, però amb 30 variables, eh, darrere? No, no és així, exacte. No, és que clar, quan fas mida amb mil·lèsimes, tens que començar les variables. Un petit detall, però un detall, un curset que feia també de filosofia, parlaven de la història. Tothom està d'acord amb el que és la història, i està als llibres d'història. I ara, en aquest moment, digues, com fem la història? Com la fa el Milosevic per la tele de Belgrado? O com la fan els de l'OTAN? O els russos. O com la fan els russos. Quina és la història? Però clar, jo te presento el vídeo que te diu el contrari del que dius tu. Llavors, el problema d'avui dia per als historiadors és com fan la història. Sí, bueno, perquè abans, clar, era fàcil. És un tema que s'ha discutit molt. El que vencia feia la història. El tema de les ciències humanístiques. És a dir, ara he introduït un tema encara molt més complicat, no? Estava parlant de ciències físiques o ciències naturals, que són les úniques que es pensava que eren exactes. Entens? I en canvi les humanístiques ja les deixaven per inútils. Aquell ja intenta arreglar-ho, però és horrible. No? És a dir, Toynbee, que és un historiador, diu que la història és un gènere més fantàstic que la novel·la, deia. Sí, no, sí, la conclusió de tot això és hem d'estar disposats a estar oberts contínuament a tot, a integrar-ho tot, a adoptar, a anar cap a la totalitat aquesta que és l'univers, i això és l'única actitud que es desprèn de totes aquestes coses, perquè clar, no arribes a... Aquests senyors al final es van retirar, és a dir, aquesta està... del Wiener Kreis del segle XX van plegar, no, van declarar-se derrotats. I és curiosíssim, perquè és així, no? I precisament el meu professor, el que presidia el tribunal, el Sales, quan jo li vaig anar a presentar això, li vaig dir que era una mica com el de Ramon Llull, i ara vaig dir, ja sé que ell és especialista en Descartes, el Descartes és el culpable d'aquest merder, i que es va carregar el Ramon Llull perquè intentava fer filosofia de coses que no hi havia manera de fer-les, i aleshores dic, bueno, ja sé que vostè està en contra d'aquesta tesi perquè vostè és de cartesià i tal. Diu, no, però el Descartes ha caigut, va, amb el Wiener Kreis va caure el Descartes, ara torna a tenir raó Ramon Llull, em va dir ell. Sí, és curiós, no? Bueno. Doncs, seu absoluta dona de sí, se solen confondre frases i fenòmens de la sense data dels canals. El fenòmens primari conté un grau d'abstracció que ja l'hem dit respecte al conjunt de la primera i no té cap mena de profunditat de la que la pràctica en gaudeix en grau mig. El fenomen és socialment variable, la pràctica no. Bueno, seguim. Se solen confondre subjecte i fenòmen. 16.02. Se solen confondre subjecte i fenòmens sota la idea molt occidental i actual de que només som allò que veiem o fem. Això, els empiristes anglesos també tenen la culpa, especialment Berkeley, que deia que som un feix de sensacions, deia ell. El jo és un feix de sensacions. Però és que diu, som allò que veiem. Sí, que veiem, és a dir, les sensacions. Sensacions, veure és una sensació, o no? La vivència de quelcom, podríem dir, experiència? Sí, fenomen o experiència. La vivència de quelcom. Depèn, és a dir, a veure, un momentet. Com tu vius per dintre, és que passa que jo aquí no em moc de les 8 i tu ja estàs parlant d'experiència que no és cap de les 8 i del quelcom que tampoc és cap de les 8, no sé si m'explico. És a dir, el quelcom hem quedat que era les coses, però també, i experiència està aquí, no? I aquí està el subjecte i aquí està el fenomen. Ara estic intentant distingir aquests dos, no barrejar-los, subjecte i fenomen. Llavors, aquí al mig camí, aquí on posa psíquica, o aquí posa art, si vols tu, oi? Aquí posa art, doncs aquí hi haurien les vivències, però el de quelcom, jo el quelcom diríem, o seguim per aquí, o seguim per aquí, és igual pel cas, no? Ara el que estem fent és aquesta distinció, no aquesta, oi? Doncs el quelcom ja és objectiu, entens? O és d'aquí, és d'aquesta línia, el quelcom. En realitat, diríem, és la vivència d'una sensació. És a dir, la vivència, aquí al mig està la vivència per part meva d'una sensació, meva o nostra. D'un fenomen, no? Exacte, d'un esdeveniment, d'un fenomen, d'una experiència. Però tu m'has dit que l'experiència és la vivència tal de quelcom. Potser sí, també es podria dir que l'experiència és la vivència de quelcom. És a dir, normalment aquí nosaltres posem vivencial aquí, però en realitat les vivències estan en aquí. En un del subjecte? No, estan en art. Ah, bueno. Les vivències, entens? El vivent està aquí. Els sentiments també són vivències.
Sí, però és que aquí jo no poso, els sentiments els poso aquí jo. La paraula sentiment la dono per l'emoció radical que em fa ser. El sentiment no són els sentiments. La vida dels sentiments està per aquesta situació. La vida vol dir el desgranar-se, el fenomenitzar-se. Entens? El convertir-se en esdeveniments interiors. Això, diguem-ne, aquí hi ha la vida interior, la vida i les vivències interiors. Les idees, els sentiments, els objectes, les emocions, els sentits, és a dir, les vivències, les audiències, les oloràncies, les substàncies, tot això està tot per aquí. És la psíquica. Exacte, és el món de la psíquica, és tot aquest món aquí, no? No sé si queda clar. Sí. Llavors això és el meu jo basal, que és el que em manté viu. Però basal no abstracte, ni teòric, ni substancial, ni res d'això, sinó allò que em fa tenir ganes de viure i que quan falla jo em suïcido. És l'elan vital, allò que em manté, que em dic el sortidor, oi, de l'ou que em balla, entens? És a dir, és l'energia vital que jo tinc. La força vital de l'home. Exacte, la força vital que jo tinc. És el sentiment que em produeix l'existència, el fet de que existeixo, no? Jo diria que és l'existència que produeix els sentiments. Bueno, sí, clar. És dir, és que ho he dit així, ho he dit al revés, però volia dir això. Sí, sí. O sigui, el sentiment que s'ha produït a causa de constatar l'existència, sí, però de sentir l'existència. El que és el sentiment aquí és l'existència. L'existència. És el sentiment, el sentir l'existència. Sí. Sentir l'existència. L'existència sentida. Sí. L'existència viscuda. No, sí. no sida, que diuen que no és... Ja. No, com us dit, sida? Que ha sido, no l'existència. Estat, que ha estat. Exacte, no l'existència estada, o que ha estat. Estada vull dir que està. No és la que està, sinó la que es viu. És el viure, que fa que sigui així o sigui aixà, cap aquí. Sí. És molt important això, eh? A més, jo crec, per exemple, que aquí, doncs, on s'experimenta més això, en el punt mig que va, diguem-ne, que va entre aquí i aquí, entre aquí i aquí, perquè ara nosaltres estem parlant de sentiment, de sentiment de cara a la psíquica estem parlant. Però és clar, també hi ha el sentiment de cara a la mística. Sí. I és quan es veu bé. Quan es veu bé és quan es veu equilibrat entre tots dos, no? Doncs per mi, per exemple, tot el que sigui aquells èxtasis, orgasmes, és a dir, aquella plenitud d'un mateix, que se sent sense fer res, que estàs passiu completament. Això és això. Això què és això? El sentiment. El sentiment. Si no, si pregunta perquè quedi gravat. Sí, clar. Ja això va quedar gravat. Va fent les preguntes, ja sí. Ja no sé si m'explico. Sí, sí, el tinc clar. Però diríem d'una manera molt llavors, senzill. Anant més enrere, però llavors, perquè ara sóc així, tu jo pots trobar per aquí. Bueno, això és els continguts d'això. És a dir, el que passa que això és una transcendència d'un mateix cap al món transcendent. És a dir, això diguem-ne, els orientals en diuen concentració o dharana, que està en aquesta línia. Això és dhyana i això és samadhi. És a dir, aquí estàs tu, aquí ja no estàs tu. És una barreja d'esperits, el que hi ha aquí. És a dir, entres en el món espiritual com aquí entraves en el món psíquic. Aquí hi ha el món de les vivències psíquiques. I aquí hi ha el món de les possessions o de les comunicacions místiques. Però és la mística, això? Sí. I en la mística tu ja t'estàs perdent. Sí. Perquè t'estàs veient-te complexa. L'esperit de Jesús, l'esperit del diable, jo què sé, els àngels, tot el que es vulgui, no? O de Gaudí, jo què sé. Però quan dius Gaudí o Jesús tens moltes referències externes. Aquí t'estàs perdent la identitat. Exacte. Sí, però aquí també, aquí t'estàs alienant cap a fora i aquí t'estàs alienant cap a dintre. Alienar-se vol dir de perdre la identitat. Però fixa't que no és la identitat el que veig, perquè la identitat hem quedat que era objectiva. Perds l'autovivència. Santa Teresa, quan està aquí, diu no sé si sóc jo o no sóc jo la que estic en èxtasi. Exacte, sí, sí, és això. Jo vivo així, viviré amb mi. I llavors quan entres en aquí, t'has perdut del tot, has mort. Quan entres en aquesta ratlla del moment, tu has mort, és la mort mística. Ja no hi ets mai, no saps ni que hi ets. I has tocat al fons de l'univers, l'ànima universal. Es veu una mica això? És molt interessant tot això d'aquí, tot aquest tema d'aquí, però ens sortirà ara, suposo, perquè anirem tocant totes les tecles, de modo que fem allò que feia el Bach, i anem fent tots els acords a veure si sonen. No, per aproximacions, poc a poc. Bueno.
Estem ja al... 316, 02... El 2, si se l'enganyen, se l'intel·lectual de que només som allò que veiem o fem. El subjecte és vivència pura. El fenomen és vivència de quelcom, que ho posa aquí. Però la paraula quelcom no m'acaba d'agradar. Vivència... el fenomen... vivència de quelcom, sí, ja està bastant bé. Està bastant bé, sí, és que ara em s'ha acabat una altra cosa. Vinga, doncs. Endavant? 03. Es confonen... això que passa encara. Es confonen fenomen i objecte. Ara anem per aquí, fenomen i objecte. Perquè no es distingeix prou bé entre temps i espai. Aquí el temps i el moviment i l'esdeveniment i les variables. Els aspectes variables de les coses i els aspectes constants. Aquí hi ha l'espai, l'estructura, les constants, tot això. I això és interessant distingir-ho. I realment, al llarg de la història de la humanitat occidental, doncs a partir abans de Kant es confonien bastant aquestes coses, no es veien la diferència, només es veia això i això, diguem. De tota manera, doncs, la humanitat molt primitiva i el primer Plató i tot el grec clàssic preplatònic i platònic, i Aristòtil ja comença a canviar, tenen una vivència molt clara d'això i molt més fosca d'això. És a dir, que això ho tenen molt, molt patent. Viuen amb esdeveniments i no encara hi ha poca memòria perquè estan començant, perquè a més això és memòria, això ja. És memòria, és passat, conservació, exacte, és el mort, és el museu. Ara, de tota manera, l'objecte, el fenomen té com a antiterme el noumen. Sí. O sigui, està a l'altra banda, sí. De la dia d'aquesta, sí, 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 sí. En canvi l'objecte té un 50% noumènic. Sí, exacte. Exacte. Bueno, això és una cosa, aquesta pregunta és molt, molt bona, vull dir, va molt bé a mi ara. Perquè tota l'estona així, com amb el subjecte, hem mirat una mica per darrere de la Lluna, de la cara oculta de la Lluna, però l'objecte encara no ho hem fet. I ara tu, amb la pregunta, em estàs preguntant a veure què passa amb l'objecte i el noumen. Exacte. I ha vingut una intervenció de no sé qui al començament de tot, sí. Que ha dit metafísica, no sé què, ha sigut tu, no. Oi? Ha sigut tu. En realitat, quan parlem d'objecte, tal com ho hem fet aquí, en realitat tenim d'anar per darrere a metafísica. Oi? Aquí darrere d'objecte hi ha metafísica. Metafísica, sí, cap a un moment, sí. Bueno, quan jo parlo de taula, estic parlant de metafísica. I llavors la distinció entre metafísica i objecte, que és la que em preguntes tu, que ja vindrà després, però que ara la posarem, no? No hi vindrà després, perquè metafísica no és verda. Doncs ara l'expliquem, no? Doncs, quan jo dic taula, i he fet una síntesi respecte d'això que he vist. Això. He fet una síntesi. Perquè jo he vist moltes coses, un gris, un rectangle, com se diu això, una fòrmica, no sé què és això, un xapat, unes potes, he vist moltes coses, no? Bé. Deixa'm tornar enrere. Em sembla que va ser el Locke el primer que ho va fer, o Descartes, no sé quin dels dos, que va distingir entre accidents secundaris i accidents primaris. És a dir, el món noumènic objectiu és de substàncies i el món fenomènic objectiu és d'accidents. Tota la ciència, que està aquí enmig, parla d'accidents, no parla mai de substàncies. Bueno, encara que les usa com a cartellets. Per exemple, electró, protó, que sé jo, insecte, mamífer, tot això són cartellets, però són metafísica. Aleshores, aquestes dues classes d'accidents, els secundaris, són uns accidents que depenen molt del subjecte. Per exemple, el gust, l'olor, l'aspecte, és a dir, tot el que depèn molt dels sentits en deia secundaris. I són uns accidents que miren cap aquí. Cap on? Cap a fenomen. És ciència mirant a fenomen. O sigui, la ciència és el tractat dels accidents. Seria una definició de ciència. Sí. Llavors, aquests senyors distingeixen uns accidents que miren cap a objecte. I són, ara no recordo bé, el que recordo més de tots és l'extensió. L'extensió, la figura, etc. Com vulguin dir que això no depèn de mi, depèn molt de la cosa. I nosaltres en diem estructura, d'això. Doncs el cas extrem, diguem-ne, d'accident primari, oi, que és més inherent a la cosa, oi, és el que nosaltres en diem estructures. I l'objecte és una estructura. Llavors,
Jo, el fenomen és que veig els colors aquests, els fiquers, el quadrat, no, el, les vores, tal, o així i tal, no? Llavors, amb això jo em faig una idea. I aquesta idea és l'estructura, que és una idea d'aquí dalt, però relacionada amb signes, amb resistències reals que trobes. Llavors, això és l'estructura. I aquesta estructura, que jo, si no la veig, no puc dir taula, és prèvia a la taula. El que passa és que no s'esmenta mai. És a dir, la gent, quan diu taula, barreja dues coses. La síntesi taula i una cosa desplegada, que és l'estructura. Ho veus, que vull dir o no? Mm-hmm. Doncs bé, l'objecte és l'estructura. I la síntesi és la taula. Fixa't que per darrere, aquí, així com per aquí davant, cap a fenomen, hi ha anàlisi, cap a noumen i a síntesi. Tot el que és sintètic és noumènic. Mm? Doncs bé, l'objecte ja té la síntesi en ell, perquè tu aquella estructura no l'entens com a tal estructura, sinó des de la síntesi. Perquè, evidentment, en aquesta estructura no compto aquell tros de raspaller de la cadira. Tallo per aquí, no? Per tant, estic pensant en taula, perquè si jo volgués mirar això, aquesta estructura, potser li afegiria això, li afegiria això, li afegiria això. Mm. Això també forma una estructura, no? Però aquesta estructura no és taula. Mm. Veus la cosa, no, que vull dir? És dir, que jo, en funció d'una síntesi que jo porto al cap, retallo de tot lo estructurat aquella estructura que és l'objecte. Es veu la diferència entre objecte i això? I, però l'objecte ja té noumen, perquè té síntesi, perquè hi ha la taula que és la que determina aquell objecte, aquella estructura. Però aquesta estructura que estàs dient no està clar. M'explico bé. Tu a un nen li dones una fulla d'un arbre, quan l'has donat 20 fulles, el nen sap el que és una fulla d'un arbre. No li tens que tornar a explicar. En un ordinador encara no ha trobat ningú que l'ensenyi a un ordinador el que és una fulla d'un arbre. Una fulla d'un arbre. Perfecte. No es pot. Hi ha una cosa amagada. Em sembla que m'has volgut posar una dificultat i que em sembla que encara m'has ajudat. És a dir, m'has demostrat ben clar que el nen és capacitat, és que té capacitat noumènica i l'ordinador no. Exacte. L'ordinador no. Per això quan has dit taula un conjunt, però el geni es tracta... L'ordinador es queda ciència, és tècnic i ciència. Entens? No toca que volen d'aquí. Ara, això és el que volia dir. Sí, perquè no fa la síntesi. Ara. Li has de posar tu la síntesi en forma de cartellet. Ara. A un conjunt de dades, tu li fots una etiqueta, l'etiqueta, i ja està. Sempre que tibis de l'etiqueta, aquesta sortirà totes les dades. I un dels problemes que n'hi ha avui dia de reconeixement per ordinador, per reconèixer el que és una pilota, el que és una roda, el que és qualsevol cosa. És terrorífic. Doncs tenen uns problemes greus. L'únic que queda clar d'una roda és que hi ha quatre forats. Les rodes tenen quatre forats i això és una cosa matemàtica. I per això pots identificar on estan les rodes. Ell està pensant en rodes de cotxe. Sí, sí, jo no només. No, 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 arriba tant. No, per agafar una roda d'un cotxe i posar-la al cotxe, només això arribo. Excepte algunes que tenen sis. Exacte. Llavors a l'ordinador li ensenyes els quatre forats, que l'únic que lo miris d'on de los miris més o menys es veu. Perquè una cosa rodona mirant perspectiva és una elipse. I una elipse no és una circunferència. Llavors l'ordinador diu que no. Però quan té quatre forats, els quatre forats això sí que es veu bastant bé. Llavors l'ordinador diu quatre forats, roda. Llavors sap col·locar-la. I surt un botó de la camisa. I el problema de la distància. Si poses massa distància, confon la roda amb un botó. Exacte. Bueno, que són tontos els ordinadors, eh? Diuen els tontos, eh? És que no donen per més. Però no humànica. Veníem a ser on érem. Fenomen i objecte, perquè no sempre ho veig l'espai i el temps, es respecta les coses, després es confonen. Queda la resposta aquest? Sí, sí. Es confonen objecte i teoria en les actituds idealistes que prenen l'objecte per la seva forma o definició. És a dir, que una cosa és l'estructura d'aquesta taula i una altra cosa és l'estructura de taula. Taula no és un element. Taula és un conjunt homogeni, la gent es pensa que és un element. Aquesta taula és un element. I per tant està a l'equador, està aquí. Aquesta taula està aquí, a l'equador. En canvi, taula està aquí a mig camí de teoria. I per tant, objecte i teoria, enteneu? Eh?
objecte. Però metafísica està a la línia, metafísica. No, ara estava parlant d'objecte, no de metafísica. Sí. Objecte, la línia aquí hi ha significat. Significat, que el significat és l'estructura del significat. Perquè el significat és la idea. És la ideica. És a dir, la síntesi, quan jo dic això, jo veig que és pilota. Pilota, és una idea de la idea de pilota, està ideica. Però l'estructura, no d'aquí, l'estructura de la definició de pilota està a significat. El que passa que a significat hi ha molt avall les estructures de coses molt elementals, però molt amunt hi ha les estructures de coses complexíssimes, teories grosses, que sé jo, doncs ideologies i mil coses, no?, que van pujant cap amunt. Però, fixeu-vos, aquestes i aquestes redueixen per una posició idealista. Que una cosa és l'estructura d'una idea abstracta i una altra cosa l'estructura d'una cosa concreta. I quan dic una cosa concreta no estic parlant d'aquí, sinó d'objecte, d'aquesta taula. Es confonen fenomen i objecte o objecte i teoria. Es confonen fenomen i teoria en les actituds excessivament analítiques, fenomen i teoria, que substitueixen l'aspecte resistent del fenomen per la seva protocolització. Allò que hem parlat abans del protocol. És a dir, una cosa és aquesta taula i una altra cosa és... això no és un esdeveniment. És que hi ha protocols de coses i protocols d'esdeveniments que són els importants en ciència. O sigui, ciència parteix d'esdeveniments. És a dir, un experiment és un esdeveniment. I aleshores, l'esdeveniment és l'esdeveniment. És el que és i a nivell així elemental és una cosa que tu entens, però que l'important no és que l'entens, l'important és què és, que està passant allà i que entens el que passa. Enteneu? Si no t'adones del que passa i només treballes en protocols, és a dir, en descripcions del que passa, llavors es confons teoria i d'això, s'ajunten teoria i fenomen. Hi ha una cosa que m'està donant molt al cap, no sé per on va. Una cosa és el que un professor ensenya i una altra cosa és el que aprèn la persona. Llavors, quan hi ha els ensenyaments constructivistes, dius que no li pots ensenyar a algú alguna cosa si dintre prèviament ell no té l'estructura. Si tu no saps el que és els 20 colors o 30 colors blancs que tenen els esquimals, veus 30 colors però per tu és un només. Llavors, això aquí... Bueno, de manera, aquí, això va en el número anterior, és objecte-teoria, això que estàs dient tu. Objecte-teoria. Jo estava parlant de fenomen teoria, No, bueno, és igual, no, és igual. A veure, que has dit tu, que no me'n recordo què, però que jo estava embalat en el que deia jo i el que has dit tu és que m'ha entrat i m'ha tornat a sortir. Una cosa és el que ensenyes i una altra és el que l'altre aprèn. Sí. Bueno, aquí hi ha un problema inicial molt difícil, que és el mateix que dèiem abans de la primera protocolització, és a dir, en un objecte passa igual. És a dir, el primer coneixement d'una cosa és terrible i hi ha tot, si vols aquí hi ha un llibre sencer que em parla de coses d'aquestes, llavors, complicadíssim. Complicadíssim arrencar. És a dir, com aprèn el nen les primeres coses és dificilíssim. Normalment les aprèn per connaturalitat, com deia Sant Tomàs d'Aquino, o sigui, així, entens? Aprenia el foc cremant-se, aprenia l'alegria rient, no veien riure, entens? I tal. I a poc va sortint el nom i la definició i tot això, entens? Ara, després ja no, després ja passa el que dius tu, entens? El problema és, jo distingeixo entre conèixer i reconèixer. I el que la gent diu conèixer en realitat és reconèixer. Ara. Es reconeix perquè ja ho té dintre, ressona dintre, el de fora. Quan tu explicaves això, quan els colors arriben aquí dintre, si aquí dintre no tens l'aparell per interpretar els colors que entren per aquí... Que per cert no entren els colors aquí dintre, els colors estan aquí, fixa't. El que entra és... La sensació que entra per dintre de l'ull. Si aquí dintre no tinc l'aparell per interpretar aquesta sensació... No tinc una cosa, un còdic. Ara. Un codi de reconeixement. Exacte, de reconeixement del missatge. Sí, sí. És que aquí, si tinguéssim més agilitat i més cartes, més temps, més experiència, podríem fer una quantitat d'aplicacions a moltes coses, per exemple, a la teoria de la comunicació, no? És a dir, hi ha molt a dir. Ara que vaig a veure les pel·lícules japoneses, clar, quan es presenta la pantalla en japonès, aquí és el protocol. No sé per on començar, jo. Sí, exacte. Quedo en blanc. Sí, sí. Si en canvi, l'altre immediatament passa al revés. Ells es passa al revés, com una pel·lícula nostra es queda en groc. Molt bona.
Ara no tinc protocol. No. Exacte. I per exemple, jo l'altre dia estava a la fila del metge, a la fila del metge, i sortia un darrere emprenyat amb l'enfermera, és que no hi ha protocol d'això, no està protocolitzat això. Bueno, els metges tenen uns problemes de protocol, que sí. Doncs enormes, oi? Bueno, però ara tornant al que estàvem, no? Perquè, bueno, he deixat un misteri, eh? He deixat el misteri de la primera arrencada, que és un misteri molt interessant, eh? Que seria interessant parlar-ne de com es coneix, no? Com es reconeix. Ah. Com es coneix. Però deixem-ho ara, que a més és un problema d'aquí. O sigui, el reconèixer és d'aquí, però el conèixer és d'aquí. És d'aquí, d'aquí vull dir de pràctica cap a objecte. Entens? El conèixer és un fenomen que va per aquí, per la banda... El conèixer està aquí a baix, aquí ja està el reconèixer. Exacte, això en aquesta nomenclatura que hem improvisat ara. Molt bé, perfecte. Que si no, en altres termes, potser no vol dir això. Doncs deixem a tornar al que estàvem, al fenomen i teoria. És a dir, el normal és que quan una persona, un científic, fa un experiment, o el protocolitza. Protocolitzar-lo vol dir que explica tot el que té. Pas primer, he fet això, pas segon, he observat això, pas tercer, no sé quan. I això ho publica en una revista científica. Aleshores, un senyor de la quinta punyeta del Japó, per exemple, no, s'ho llegeix, va al seu laboratori i ho prova. Si li resulta el mateix que aquí, comença a ser veritat, allò. És a dir, es comença a ser acceptat en el món de la comunitat científica que diuen. Oi? I quan més, és a dir, una cosa és científica quan és repetible i dona els mateixos resultats. Fixeu-vos que això és, el que dona el mateix resultat és objecte, és constant, és constància. Però la protocolització és un historial. Un historial com els historials que fan els metges. És un historial, he fet això, després m'ha passat això, després m'he pres una Coca-Cola, això no ho solen posar. De vegades influeix, també en els resultats. Volies atacat i atac. Exacte, no? Pues ja està, amb això ja està dit tot. És a dir, en el fenomen hi ha la Coca-Cola, en canvi en el protocol ja no hi és la Coca-Cola. És a dir, que no està fent un experiment científic, no ho posa tot, no posa ara ja t'ha pixat. Després ve l'escat per darrere. Els protocols sempre són imperfectes. Bueno, no són imperfectes, són teòrics. No, són teòrics. És a dir, es confon fenomen i teoria. Entens? Si fos perfecte seria fenomen. Perquè explicaria l'esdeveniment. Ah, l'esdeveniment ple. Oi? Però en canvi, doncs, se fa unes abstraccions. I llavors es converteix en teoria. Això és una mica com aquell que... aquella carta de navegació que observa uns mariners que estan perduts pel mar i diu, si aquest punt d'aquí és una illa, estem salvats. Ara, si és una cagrada de mosca... Ja. Jo avui feia una llista, he posat en marxa un programa nou, un software, he fet una llista d'activitats, però he fet teoria, perquè he fet moltes més coses que no he posat allà. Detallets, cosetes que... No, això no ho explico, perquè no es pot explicar. La realitat fenomènica, el fenomen aquest... Això és la causa de la guerra perpètua, de la guerra contínua, la guerra quotidiana. La guerra quotidiana és que cadascú té una quantitat d'experiència tan intensa que ja no hi ha manera, que és el tema de la història. El mateix tema de la història. La història què és? És una sèrie d'esdeveniments supercomplexos que són impossibles d'explicar-se del tot. Impossible. I per tant cadascú explica el que li dona la gana, i això és novel·la. Novel·la històrica. Sí, novel·la que tendeix a història. Que intenta. Hi ha dos fenòmens de l'història. O explicar sempre una part del que passa, allò que diu, que també és parcialitat, perquè clar, explicar una part de formes, o voluntàriament deformar els fets per una idea política, una idea idealista, que també és molt. És més clar, perquè almenys dius com aquest tio era de dretes i sempre l'ha fet des del punt de vista de dretes, doncs sé la deformació que té. De tota manera, hi ha una cosa que en filosofia també surt, en filosofia en història, que és el que se'n diu la pretensió de veritat. La pretensió de veritat vol dir que tu intentes de bona fe no dir-ho tot, que és impossible, però dir les coses més determinants, les que et semblen que són més determinants, perquè et semblen ja és una cosa subjectiva, perquè a uns li semblen unes, a altres li semblen altres. Però diríem, encara que a mi em semblin unes, jo si sóc un bon historiador, t'escolto una a tu, i veig que a tu et semblen unes altres, llavors dubto de mi. Si sóc un historiador amb pretensions de veritat, és a dir, pretensions objectives, recordeu que aquí hi ha veritat i aquí hi ha gràcia. Amb pretensions de veritat, la història es pot anar convertint en ciència, a poc a poc. És a dir, pot anar tendint, però requereix una suposició de bona voluntat, d'honradesa, de comprensió de l'altre. De capacitat i ui... Que són coses molt subjectives i que tal, no? I per tant, sempre hi ha un interrogant com una casa. Però no estan... també hi ha una certa tendència cap a això, cap a lo científic, cap al coneixement de la història, no? Molt bé, què et sembla? És l'hora. Ho deixem així perquè...
Sí, sí. Sí, sí. Hem anat prou bé, em sembla que és prou clar. Tot això va ser... A mi aquests punts m'interessa moltíssim a través. Però són fonamentals, no? Sí, sí, són fonamentals, importants. Són els 8 fonts, són els 8 fonts. Hem acabat el 316-05, no? Fenomen, sí. Teoria. Sí, ara sí, toca sí. Subjecte i teoria. Sí. I penseu que, a més... Això, ben gran i ben maco. Sí? A veure si ho fas tu, corre. No, perquè ho demanaves. No, no, ho faré, el faré. Sí? Per fer la classe. Molt bé, molt bé. El quin és? És que no sé que explicaré a l'aparell B. Sí senyor, no com altres, que ho expliquem, però era confusa. Ai, ai. Adéu. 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 I les ulleres on l'has posat? No, no, no. El fenomen. El fenomen, val. Mm. Ok, això es pot llançar? Sí. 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 L'ha d'estipar. Això... Avui amb tota aquesta temàtica m'ho has posat difícil per a la poesia. Sí, potser això no hauràs de fer una per tot, una així genèrica. Sí, realment. Això, és que això és una matxaca, això. Sí, okay. No, però es pot combinar tot amb tot. Cada categoria no confondre-la amb aquesta. Aquesta no confondre-la. Sí, això és el que faig. Sí. El que faig és una totes combinacions possibles de dos en dos. Mm. Bueno, de dos en dos veïnes. Sí, veïnes, sí. Perquè objecte en el poble. Ja, clar.